Uns sou nous, altres ja repetiu. Els que no sabeu, hem fet 2 setmanes molt intenses. Hem estat fent teatre, hem estat fent cant, hem ballat, han fet ells els decorats, perquè veieu, que estan superbé. I allà hi ha uns dibuixos també, que després direm qui és el guanyador. Hi ha un guanyador de petitets, perquè hem fet 2 grups, els petits i els grans. Estan allà penjats, si us voleu veure, són anònims i després ja us els ensenyaran. Quan acabem l'espectacle, aquí teniu el protocol, veniu aquí amb ells, que estan ja amb el vestuari, us poseu aquí i us farem una foto. No sé què em deixo perquè ja he dit moltes coses. Apagueu els telèfons i us ho recordaran, sobretot. Sapigueu que és una aula oberta, que puede pasar de todo, que ells han treballat molt bé, està molt bé, però que a vegades els nervis, ai, m'he oblidat això, ara m'he equivocat aquí, no passa res. Molta merda allà al darrere. Respira i anem a començar. Gràcies. Així que, com anava dient, avui presentem l'espectacle increïble més... Ja ho sabem. La història del millor. Així que apagueu els telèfons mòbils, sisplau. Apaguis el telèfon. No totes les fotos. Què de les fotos? I podeu fer totes les fotos que vulgueu. Prou. Així que comenci l'espectacle. Endavant!
Òscar, em plau comunicar-te la visita del rei Mufasa i cal més que tinguis una bona excusa per no haver assistit a la cerimònia d'aquest matí. Ui, mira com tremolo de por. Què ha passat? Sarah i jo no t'hem vist a la presentació, Simba. Com és això? Ah, era avui. Oh, em sap molt greu. Me'n dec haver oblidat. Hauries d'haver estat a primera fila, ja que el cap d'avui és el germà del rei i el capdavall. Jo era el primer de la fila, fins que va néixer aquella bola de pell. Aquella bola de pell és el meu fill i el teu futur rei. Mira'ns a la cara, Scar. Oh no, Mufasa. Potser ets tu qui m'hauria de mirar la cara a mi. Potser em desafies? I els van pagar? A Mufasa no li feia gaire gràcia el naixement de Simba. Però Mufasa continuava en el seu afany per ensenyar-los a Simba tot el que sabia perquè un dia fos un bon rei. El regnat d'un rei sol ser escon com el sol. Algun dia, Simba, totes aquestes terres seran teves. Totes aquestes terres seran meves? Sí, tot. Uau! I aquell perfús que allà? Allò queda fora de les fronteres. En cases mai. Jo pensava que un rei podia fer sempre el que ell vol. Ser rei és més que fer sempre el que vol. Pare, tu creus que jo seré un bon rei? Clar que sí. Bon dia, majestat. Ens presentem a... L'informe del matí! El micro estan... Fent la mona! La girafa en calaix... Amb els elefants que mai obliden res! Al fons del riu... Els cocodrils! Han organitzat un sopar formal. Formal! I volien que jo fos el gran principal. Principal! Els búfals deixen menjar la sort. I els voltors hi coneixen els copes. I els porcs senglars no van retirar els apets. Els camells han anat un ball. I em sembla que això és tot. És l'informe del matí. Cada bram i cada mugit. Donem fe del que hem dit. Volem fer! Seràs un bon rei si recordes això. Has de respectar totes les criatures. Però Simba encara era molt jove i orgullós per entendre. La seva millor amiga era la Nala, amb qui es passaven el dia jugant cap amunt i cap avall. I fent moltes entremaliadures. Oh, quina parella més tendra! I ara què vols? Serà un matrimoni preciós! Nosaltres? Sí, ho sento, és la tradició. Jo no puc casar amb la Nala. És clar que no. Simba és el meu millor amic. Ho sento, és llei de vida. Segur que els vostres pares ja ho tenen decidit. Això ja ho veurem. Quan jo sigui rei, aquesta serà la primera tradició que desaparà. Lara!
factors ajuda d'unes hienes despreciables. Ajuda per dir-ho d'alguna manera.